tradició de waterpolo de la ciutat de Barcelona i de tot el que ens envolta està per sobre de qualsevol dubte. El fet de que es pugui parlar de waterpolo, de que estiguem un any i mig parlant de waterpolo, de fet de que tinguem uns campionats aquí a casa nostra pel nostre esport és absolutament vital. Era una aventura que significava organitzar, des de luego, un importante evento, pero que nos hacía recuperar una vez más la ilusión en un proyecto que compartíamos y que buscaba unos objetivos, que no es nada más y nada menos que el promover nuestras disciplinas, el mostrar lo que somos, el enganchar a más gente. El que ens permetrà és posar molt més en valor el que és el waterpolo doncs, al nostre país i, evidentment, un cop més doncs, fer que Barcelona, ciutat i demarcació, i també el nostre país, Catalunya, torni a ser capital del món per l'esport, que per nosaltres és un dels lemes que creiem doncs, que són els més importants. Avui, una vegada més, l'esport uneix administracions, avui l'esport uneix diguem institucions del sector públic, del món associatiu, i sobretot que avui l'esport, i en aquest cas el waterpolo, doncs ens serveix, com molt bé deia la Maite, per ensenyar la millor imatge, o la imatge que ens agrada més, diguem la millor imatge de Catalunya al món, que és la imatge d'un país que és fort esportivament i que és fort organitzativament. I els europeus del waterpolo jo crec que han de servir també doncs per l'altra paraula màgica, jo crec que va lligada amb el món de l'esport, que és la promoció, i la promoció de l'esport i la promoció de totes les capes, i allò que diem de que volem com a ajuntament, en aquest cas un servidor, garantir l'accés universal a tots els nens i nenes de la ciutat a poder fer pràctica esportiva.